Gràcies, president. Bona nit ja, president del Consell, vicepresidenta, consellers, senyors diputats. Bé, després d'aquest intens plenari de política general del nostre territori, on s'ha explicat tot el treball fet pel Consell en el primer any de legislatura, on a poc es va reconstruint eixa casa en runes que ens va deixar el PP, i que tot i això, i objectivament en xifres, i sense triomfalismes, evidentment, estem millor que fa un any, és a dir, les valencianes i els valencians estem millor que fa un any, i això és una bona notícia i és una realitat a hores d'ara. En aquest bloc debatim un conjunt de propostes de resolució que van en la línia de consolidar i aprofundir en les accions que el Consell està posant en marxa, on la prioritat són les persones, l'eix central de les nostres polítiques, i garantir i recuperar els seus drets. Vull agrair al senyor Torres i al grup de Podem perquè amb aquestes propostes han volgut contribuir constructivament a la millora en el treball que fa el govern. Gràcies a aquesta voluntat de diàleg hem encontrat punts d'encontre i finalment anem a acceptar totes les propostes de resolució d'aquest bloc. També és veritat que ser els últims hem tingut tot el dia, no?, per a poder parlar i hem tingut més temps. Com vostè ha explicat abans, avancem en drets per a les persones. Els drets laborals de col·lectius com les cambreres de pis, també amb els drets dels consumidors, perquè no podem permetre que s'apliquen clàusules hipotecàries abusives i que aquestes siguin la porta per al desnonament de les famílies. També defensem un desenvolupament econòmic sostenible amb una aposta clara per l'economia social i el desenvolupament del conjunt del territori. Finalment, defensem una gestió que prioritzi en la seva contractació clàusules de responsabilitat social i principis de finances ètiques que replegava en aquestes propostes de resolució. Amb tot això, i continuant el canvi començat ja fa un any pel govern valencià sorgit del pacte del Botànic, segur que quan vinguem l'any que ve al debat de política general, segur que estarem millor que un any. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor García Víctor García.